De Convergència i Unió ha presentat aquest matí les seves candidatures a la comarca d'Osona en un acte que ha estat presidit per Josep Antoni Duran i Lleida. Josep Antoni Duran i Lleida ha estat l'encarregat de presentar els caps de llista de Convergència i Unió a la comarca d'Osona, on en l'actualitat la coalició governa en 3/4 parts dels ajuntaments. El president del Comitè de Govern d'Unió ha dit que espera que la coalició obtingui aquí els millors resultats a Catalunya, perquè aquesta comarca sintonitza molt bé amb el projecte de construcció nacional de la coalició. Per la seva part, el candidat a l'alcaldia de Vic i actual tinent d'alcalde, Jacint Codina, ha elogiat la valentia de tots els que han accedit a anar a les llistes, tot i el descrèdit que actualment pateixen els polítics. Codina ha dit que vol convertir Vic en una ciutat humana i consolidar-la com a capital ramadera de Catalunya. Jacint Codina es presenta en substitució de Pere Girbau, alcalde de Vic des del 1987, que ja fa uns mesos va anunciar la renúncia a tornar-se a presentar a la reelecció. La designació del seu successor va ser polèmica en un primer moment, ja que cadascun dels dos partits a la coalició va presentar el seu propi candidat.